Gràcies, president. Bé, abans de començar, vaig ensenyar el mapa concessional opaco, que de tan opaco que és, està així. Opaco del tot. I en la pàgina web de la conselleria, penjat, perquè jo me l'he tret de la pàgina web de la conselleria. En quant a la proposta de Ciutadans, la veritat que la majoria de les propostes s'arrimaven molt al que ja s'està defensant el Consell i pràcticament totes reiteraven coses que ja s'estaven fent. Per això s'ha arribat a aquesta transacció, excepte dos punts que s'han llevat de la proposta perquè no hi havia acord i per tant han decaigut, que no sé per què han insistit tant en el debat si se suposa que han decaigut aquests dos punts. Però bé, l'esmena que se debat així avui, la que està ara mateixa en debat, té cinc punts. El primer punt és el que tracta de vivenda, del parc públic de la vivenda, i el tema de les ajudes a l'habitatge per a joves. Bé, així se planteja una esmena perquè no només volem ajudar als joves, sinó a tot el sector de persones vulnerables que ja estan inclosos en la llei de la vivenda, de la funció social de la vivenda, en l'article SAT. És a dir, per a joves sí, però també per a persones sense mitjans ni recursos econòmics, dones víctimes de violència de gènere, persones amb diversitat funcional, persones que es troben en especials circumstàncies d'exclusió social o emergència social per haver sigut privades de la seva vivenda habitual i aquelles altres en què estan justificades mesures d'intervenció i de foment d'acord amb el que preveu la llei. És que ja està això que demana vostè en el punt 1 en la llei de funció social de la vivenda en l'article SAT. Bé, per tant, el text de la proposta transaccional que hem acordat incorpora també a tots aquests col·lectius esmentats per tal que siguin beneficiaris d'una ampliació del parc públic de vivenda, fent realitat així el dret subjectiu a la vivenda, que és un dels objectius primordials del Botànic, una vivenda per a totes les persones. Respecte a la segona proposta, també s'arriba en l'esmena transaccional, canvia el text de la primera proposta, i el que estem demanant ara és reiterar la petició realitzada ja a l'Estat en la comissió bilateral que va haver per a negociar el Pla Estatal de Vivenda per a que s'eliminara el criteri poblacional dels programes d'ajudes dirigides a joves. Per què? Doncs perquè això ho venia l'Estat, diguem, com una mesura per a frenar el despoblament, que ens pareix molt bé frenar el despoblament, però és que la vivenda hem dit que és un dret subjectiu, per tant tenen dret a la vivenda els joves de poblacions menors de 5.000 habitants, però també els de més de 5.000 habitants. I aquest criteri poblacional estem en contra i volem que se lleve. Per això hem fet aquesta transacció i aquesta és el que s'està aprovant ara, és aquest punt 2, perquè vostè ha parlat de la seva proposta que ja ha decaigut. Jo vaig a parlar entonces de la proposta que està ara vigent. En el punt 3 de la proposta, que vostè deia que el mapa concessional, que no existe el mapa concessional, i jo ja li vaig explicar a nit, quan estaven transaccionant, que el mapa concessional estava en la conselleria, que no diguera que no estava, perquè estava, i acabo d'ensenyar. Entonces, el que hem fet és canviar el text i dir publicar en la web de conselleria l'estat en què s'encontren les renovacions de les concessions de transport públic pendents, perquè s'estan renovant totes, ja que l'herència que vam rebre del Partit Popular era la caducitat absolutament de totes. És que ni una estava actualitzada. Totes estaven pendents de renovar. I això s'ha fet molta feina per part de la Direcció General de Transports fent un mapa concessional i ara s'està tramitant tota la licitació de cada concessió que té el seu tràmit administratiu, que a més és públic perquè així ho diu la llei i no podem fer altra cosa, i que vostè, si seguís el tràmit, podrà veure on se publicita i per a que puguen presentar-se les empreses, com se publica en el DOC quan se presenta una empresa i se li adjudica i totes aquestes coses seguint el diari oficial de la Comunitat Valenciana o la pàgina web. És que jo crec que tot això està ja prou clar. El punt 4. Continuar amb les reivindicacions del corredor mediterrani. I vostè no sé què ha dit d'una reunió que va anar el president i no va anar la consellera. Doncs no ho sé, a lo millor va coincidir que podria ser en l'etapa en què la consellera estava de baixa per maternitat i el president havia assumit les funcions de la Conselleria d'Obres Públiques.
y si no va a coincidir en esa etapa, yo creo que no hi ha cap problema en que vaya un presidente a reunirse en un ministro. No entenc yo tampoc quines explicacions s'han de donar així per a que el president de la Comunitat Valenciana se reunisca amb un ministre sense anar en la consellera. Pues bueno, la consellera tindria altres coses que fer, estic segura, no estaria tampoc en sa casa sense fer res, a no ser que estarà de baixa per maternitat i té tot el dret del món. Molt bé, continuem. La última, dotació suficient en els pressupostos generals de l'Estat per a 2019 per a UNIS. Evidentment que necessitem una dotació suficient. I si vostè s'ha mirat el pla UNIS, en la última pàgina està l'estimació del coste del programa. I en aquesta estimació del coste del programa, a més, en la penúltima pàgina, estan els escenaris possibles de finançació. I així podem tindre diversos escenaris. Un escenari continuista, un escenari intermig o un escenari equitatiu. L'escenari continuista, sap quin és? El de continuar en l'infrafinançament, que per cert Ciutadans no la recolza mai. Si volen vindre, benvinguts, benvinguts a recolzar l'infrafinançament. Volem un finançament just. De fet, va ser la decisió, per això els seus companys estan darrere en els no escrits, perquè se va defensar així un finançament just i en aquesta votació van expulsar els seus companys que van defensar els valencians i les valencianes defensant un finançament just. Moltes gràcies, senyoria. Esto, es que no sé molt bé com explicar-li-ho. A veure. Hem fet una esmena d'aproximació. Això significa que la seva proposició de resolució inicial, jo quan parlo amb vostè li dic, mire, jo això no li ho vaig aprovar a Aixina, per què? I li dic totes les raons. La primera, me pareix que els joves no poden estar soles com l'únic sector que n'hi ha discriminat en tot el País Valencià, vull que afegir tots els demés, i vostè me diu, vale, accepto. La segona, li dic, anem a l'origen d'aquest problema, que està en la discriminació en els municipis de més de 5.000 habitants. I vostè accepta i transaccionem, molt bé. La tercera, renovació de manera urgent de les concessions de transport, i li dic jo, és que això ja està fent-se, entonces anem a canviar el text, si vols, i fiquem publicar en la web de conselleria, que és diferent, vostè demana renovació de manera urgent de les concessions del transport públic pendent en base a criteris de transparència, dando solució a les necessitats dels nuclis poblacionals i dels de referència. I li dic, ja s'està fent, no només s'està fent, n'hi ha un mapa de concessions en la pàgina web que jo li acabo d'ensenyar perquè me l'he descarregat i està en la pàgina web. I li dic, està el mapa de concessions ahí. Per favor, guarden silenci. Aleshores, fiquem publicar en la web de conselleria l'estat en què s'encuentren les renovacions de les concessions de transport públic obedientes, que és algo diferent a lo que vostè deia, ¿vale? Ho accepta. Li dic jo, el 4 i el 5 no ho puc acceptar, la ZAL perquè no estem d'acord. La 5, retomar les labores o soterramiento de les vies de la línia 1 del Metro València, que li dic jo, tu ahí estàs demanant soterrar tota la línia, és això el que vols? No, només Burjassot. Dic, bueno, pues és que Burjassot resulta que ja estan els pressupostos generals de valencians de 2018, s'està tramitant tot el tràmit de licitacions, l'ha agafat la nova llei de contractes i entonces la licitació s'està complicant, però és una qüestió burocràtica de la conselleria i s'està fent, entonces no vaig a ficar algo que ja s'està fent. I me dius, correcte. I entonces, passem a l'altre punt. Les reivindicacions del corredor mediterrani, estem d'acord i ho fiquem. I per últim, la dotació per als pressupostos generals, entonces, per als pressupostos generals de la Comunitat Valenciana, del pla UNEX, entonces ya lo que no té sentit és que vostè m'ataque en el seu discurs tot el rato dient que per això jo he fet la defensa que he fet i que diga que la conselleria no té publicat i no sé quantos, com pot ser, ja està. Simplement aclarim això, tot aclarit, i aquesta és la transacció a la que m'ha plegat. Gràcies, senyora Bachero.